Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ei, Clara! Què fas? Para! No saps que porta mala sort tenir el paraigües obert en un lloc tancat? No em diguis qui creus en aquestes rocades. A més, jo només en veig un de paraigua. Què vols dir? Que no te n'has adonat i has fet servir el plural, com es fa en castellà, quan en realitat només tinc un paraigua. Ah! Així, segons tu, amb diversos paraigües oberts, encara tindria més mala sort, no? Bé, potser sí. I paraigües. És el plural. I si roden espanten la bona sort. No ho sabia, això del plural. No és l'única paraula que té aquest problema. També fem servir malament el plural de gratacel. Vols dir que no hem de dir gratacels per referir-nos a un sol edifici molt alt? Exactament. Gratacels ho haurem de dir quan n'hi hagi més d'un. En canvi, ara n'hi ha un de gratacel, perquè si no, el que... Ho veus? Això és cosa del paraigua. Ai! De qui és aquesta mà? Ai, Clara, perdona, ha sigut sense voler. Sense voler, sí, home. Ui! Paraigües i gratacels són el plural de paraigua i gratacel.